com ja va ser habitual, Míriam, l'altre dia vaig tenir conflicte amb l'Arnau García. I només pots triar una. I no te'n vagis per les branques. Vale. Vinga. Això no es diu en català, Arnau. És igual. Vinga, de Míriam i a veure. No, estàs que és correcte això d'anar-se'n per les branques? A mi em va sonar fatal. No ens posem nerviosos, no ens posem nerviosos. A veure, no és incorrecte, però sí que té més ús, és més tradicional, altres fórmules, com fugir d'estudi, sortir amb un siri trencat, desviar-se del tema... sí que aquestes tenen més tradició. Sí.